Bona nit i benvinguts a Històries. Avui analitzarem l'estranya addicció als teclats que s'ha estès els darrers anys entre els joves europeus. Conegut popularment com a tecling, el curiós fenomen afecta actualment a més de 3 milions de persones del vell continent i ha trasbalsat, directe o indirectament, a uns 7 milions de famílies. Va ser cap a l'any 1999 quan els informàtics, esgotats per la feina que havien de portar a terme per solucionar els problemes de l'efecte 2000, es quedaven adormits sobre els teclats i tenien somnis increïbles. Avui escoltarem el testimoni anònim d'un afectat que n'ha aconseguit sortir i que ens explicarà quins són els efectes del tecling. Hola, X. La pregunta és obligada. Com entra un en el tecling? Hola, al principi em vaig deixar enlluernar pel que m'explicaven. Tot semblava molt maco. Si dormies fent servir com a coixí qualsevol tipus de teclat, els somnis que tenies eren meravellosos. Volies ser el protagonista de la teva novel·la favorita? Només calia que t'adormissis sobre una vella màquina d'escriure i somiaves ser en pitos i els teus amics et muntaven un zoo al costat de casa teva. Que volies ser una estrella del nou folk català? Només calia que t'adormissis sobre la teva melòdica i podries somiar que omplies 4 nits seguides al Palau de la Música. Però tot això sembla fantàstic. On és el problema? No, de fet no hi havia cap problema. Al principi, si més no. La gent quedava amb els amics i s'explicaven els millors somnis de la setmana. Cada nit era una aventura nova i emocionant. Però després sí que van arribar els inconvenients. La part fosca. Per exemple? Jo mai havia estat al centre del grup d'amics, mai vaig ser el que més gràcia feia ni el que deia les frases més enginyoses. De fet no destacava, ni destaco avui en dia en res. Però dormir fent servir de coixí un teclat d'ordinador. De cop tot canviaven quan tancava els ulls i m'adormia. A Facebook tenia 5.000 amics i cada dia havia de rebutjar cents de sol·licituds noves. A Twitter tenia més seguidors que en Buenafuente. Tot fals. No era fals. Tot era tan real. Jo he estat Steve Jobs presentant l'iMac. He sigut un puto ocell que matava porcs. He sigut una planta que ha matat zombis. Quan em vaig voler adonar, feia més de 5 anys que no sortia de la meva habitació, alimentant-me del que els meus pares em deixaven a la porta i vivint una vida falsa. Tot pels teclats, els teclats. Tens algun consell pels més joves? Que no hi entrin, per sort els teclats són il·legals ara. Gràcies a Déu, la corporació va inventar els xips de comunicació entre humans i objectes i ara tots en portem un d'implantat. Les autoritats lluiten contra el mercat negre de tecles. Els teclats ja no són necessaris a la nostra societat. Estigueu al marge, no paga la pena. Jugueu amb els amics o toqueu la guitarra. El món és ple de coses fantàstiques i només cal sortir de la vostra habitació per descobrir-les. Moltes gràcies, X, pels teus consells. Gràcies a vosaltres per deixar-me explicar el meu calvari. Si la meva història pot ser-li útil a algú, tot això no haurà sigut en va. Gràcies de nou. I a tots vostès els esperem la setmana vinent en una nova edició de Històries.